En primer lloc, donem la benvinguda a la Pubilleta i l'Arauet de Breda 2008, Neus Codina i Oriols Crous, acompanyats de la mare Pubilla, Teresa Montpió, també de Breda. Com t'hauries merescut. Potser vaig estimar-te menys del que hauria pogut. Quantes coses no vaig dir ni fer, mai no vaig trobar el valor. Sempre et vaig dur dins del cor, sempre et vaig dur dins del cor. Potser no vaig abraçar-te quan no tenies ningú. Potser mai no vaig dir-te que feliç que sóc amb tu. I si et vaig fer sentir malament, perdona'm, tenia por. Sempre et vaig dur dins del cor, sempre et vaig dur dins del cor. Pots estimar-me així. Vine amb mi, intentaré fer-te molt feliç, molt feliç. La Pubilla de Vilassar de Mar 2008, Anna Culler i Alier. La Pubilleta de Vilassar de Mar 2008, Judit Porta i Xameno. I l'Arauet de Vilassar de Mar 2008, Enric Loide Velasco. Per haver vingut. Vull agrair a la meva família per haver-me acompanyat a les sortides que he pogut, encara que he sigut una mica entremaliat. També vull agrair als meus avis especialment perquè hem fet
un gran esforç per a mi venint a veure'm. Un fort aplaudiment, sisplau. Hola, bona nit a tothom. Gràcies per haver vingut. Vull dir-los que surtin nous, que s'ho passin tant o més bé que jo i que ho aprofitin al màxim, que un any passa molt de pressa. I vull donar les gràcies al patronat, que ha sigut l'entitat que m'ha presentat, i per acabar, visca Vilassar de Mar, visca el pubillatge i visca Catalunya. Molt bona nit a tothom, vilassarencs, vilassarenques, autoritats, membres del foment, pubillatge i presents tots. Aquest matí, si he de ser sincera, no tenia el discurs de tot enllestit, perquè no sabia ben bé què dir. Havia de triar entre un discurs més formal i un més amè, més proper. Després de donar-li voltes els últims dies, he triat la segona opció, ja que va més adient al meu caràcter i perquè aquí a Vilassar som tots una gran família. La gent que em coneix sap que tinc un tarannà cappatxà, però serà seriós. Soc molt familiar, amiga dels meus amics, soc molt discreta, estic enamorada del meu país i compromesa amb aquest i amb la seva gent. Per això, el meu discurs està ple d'agraïments per a tots vosaltres. Autoritats, membres del foment, vilassarencs i vilassarenques i en conjunt, amics del pubillatge. Us agraeixo moltíssim que avui estigueu en el comiat que es du a terme a Vilassar, ja que és un dia molt especial per dues raons. Primerament, perquè és el tret de sortida de la temporada de comiats locals i de proclamacions locals del Maresme i, per tant, comencem una nova temporada que esperem que ens ompli de goig i d'alegria a tots els que formem part del pubillatge. I la segona, perquè avui perd el títol local una persona que ha demostrat que està molt compromesa amb el pubillatge, que estima moltíssim el seu país, que és Catalunya, i que això ho demostra el fet que segueixi un any més com a representant comarcal, i aquesta és l'Anna Cullell. A Vilassar de Mar, el dia 27 de juny de 2009, dins dels actes de la Festa Major 2009, els sotasignants proclamen: Arauet de Vilassar de Mar 2009, Arnau Argilaga Arcos, del patronat parroquial. El rec Loira li posa la faixa. Movilleta de Vilassar de Mar 2009, Berta Roura i Bosch. Endavant, Berta. Hereu de Vilassar de Mar 2009, David de la Rosa Alegre. Pubilla de Vilassar de Mar 2009, Marta Ramos Pardo. Anna Cullell, Pubilla de Vilassar de Mar 2008, li posa la banda.